La coordinació i la col·laboració entre els diferents cossos de seguretat és aquest estiu un dels elements protagonistes dins la prevenció i lluita contra els incendis forestals de Sabadell. En aquesta línia, tant l'Ajuntament per mitjà de Policia Municipal com els Bombers de la Generalitat de Catalunya i l'Agrupació de Defensa Forestal treballen de manera coordinada per vetllar per la seguretat i la conservació dels boscos de la zona. El Parc de Bombers de Sabadell, en el marc de la campanya forestal que posa en marxa cada any la Generalitat de Catalunya, han reforçat aquest estiu els efectius amb 6 auxiliars forestals. Els bombers, per la seva banda, compten amb un total de 7 vehicles a la ciutat, entre els quals hi ha un furgó de salvament i 2 vehicles bomba rural pesants equipats amb cisterna. La policia municipal també contribueix diàriament a la vigilància de boscos i, en cas d'incendi, col·labora en tasques de suport. L'Agrupació de Defensa Forestal de Sabadell, per la seva part, compta amb 25 voluntaris per la campanya d'estiu i se centra en el patrullatge i la vigilància dels boscos i zones forestals del municipi en col·laboració amb altres cossos. L'objectiu, detectar i minimitzar possibles riscos i fer una primera intervenció en cas necessari. També pot col·laborar en contenció de focs, tot i que sempre amb la supervisió del cos de bombers. A la línia de la prevenció d'incendis, l'Ajuntament atorga una subvenció anual de 10.000 euros a l'Agrupació de Defensa Forestal per cobrir les despeses generades durant la seva tasca. A més, a banda de les actuacions de sensibilització i l'actuació, l'Ajuntament ha fet una neteja d'espais forestals urbans a tots els districtes de la ciutat. També s'han desbrossat zones forestals i vores de camins, com ara diversos punts boscosos del Ripoll, el Parc Agrari, Can Roqueta i altres espais naturals de la ciutat.